En lloc d'escoltar que hi haurà retallades en llocs que són despeses supèrflues, que ja les he explicat moltes vegades i avui no m'hi entretindré, en lloc d'això anem veient com es fa una política de fets consumats, sense pressupostos, sense cartes de navegació, com deia, fets consumats, i anem veient retallades a tort i a dret en un àmbit tan essencial en aquests moments com el de la sanitat, provocant el desgavell, el desconcert i la desconfiança i l'alarma social que està creant aquesta actitud, aquesta actuació irresponsable d'un govern que en aquests moments ja no sabem si té clar on s'ha d'anar i com i de quina manera. Perquè el Partit Popular no serà còmplice, no hi haurà complicitat del Partit Popular amb una actuació pressupostària que passi per la retallada indiscriminada dels serveis essencials de la salut de les persones. Per aquí no hi passarem. I si algú ha de garantir que això no passi, serà el Partit Popular de Catalunya, a no ser que hi hagi alguna altra força política que ho vulgui fer donant suport al govern de Convergència i Unió. Senyor Vilardell, i parla amb autoritat i coneixement de causa, des de la seva experiència i coneixements, i li diu al govern el que li diu, i el govern està fent el contrari del que li està recomanant el seu Consell Assessor. Per tant, demanem al govern, per favor, que escolti els assessors que nomena, que els escolti, que segurament li anirà bé. Però, en tot cas, el que sí que assistirem és a la hipocresia d'un grup polític que en el carrer es dedica a alimentar el sentiment independentista i a generar il·lusions utòpiques sobre qüestions que en aquests moments són impossibles perquè no hi caben dintre la legalitat, ni són tampoc, segons la nostra opinió, la millor manera de defensar Catalunya, però que després ve aquí al Parlament de Catalunya i quan s'han de fer les coses de debò seriosament, llavors aquí fa enrere. Aquí es fa enrere.